Toca. Mou el... Ara no es mou. Vale. Aquests joves visiten el Tibidabo, però la seva estada al parc d'atraccions no és simplement un moment d'oci. Formen part del Fisidabo, una iniciativa que permet als estudiants treure la física fora de l'aula aplicant-la a les atraccions de manera empírica. T'ho expliquen a la pissarra i no ho pots veure a la realitat, i ja ens permetrà veure la realitat i a més fer un experiment i apropar-nos en el mètode científic de pensar l'experiment, què vols fer, com ho faràs, què has de fer per mesurar-ho. Gràcies a la col·locació d'una ala fabricada per ells mateixos i aprofitant la sustentació, volen alçar una cadira més alta que les altres. El doble de superfície doncs, fa el doble de força i amb el quadrat de la velocitat. El doble de velocitat permet fer quatre vegades més força. Calculen que podran fer uns 10 newtons, que seria un quilo de força, i aviam si això és suficient. En el parc d'atraccions el que precisament ens aporta és poder desenvolupar física en condicions extremes, d'acord? Per exemple, condicions d'extrema velocitat, i a sobre d'una forma controlada, amb la qual podem fer experiments en aquestes condicions i a sobre és divertit. L'impacte entre dos autos de xoc és el punt de partida per a aquest altre experiment que duen a terme tres estudiants de batxillerat i que els ajuda a comprendre el moviment lineal dels objectes. Estudiarem que l'equació del moment lineal es compleixi i que l'energia cinètica també. Això vol dir que el moment es conservarà i l'energia també. Llavors hi haurà una petita pèrdua d'energia, però no serà gaire, i així podrem comprovar que la fórmula segueix complint. Aquesta és ja la tercera edició del Fisidabo, que completa una de les vessants del parc que està agafant cada vegada més força, ser pol d'atracció per a esdeveniments especials. És un espai que està obert per tothom, té el Camí del Cel obert els 365 dies a l'any, i aleshores això permet que ens puguem imaginar mil usos, com podria ser la investigació, com pot ser l'educació mediambiental, el coneixement de la nostra ciutat, l'educació en valors. Per als estudiants, a més, aquesta experiència suposarà la seva primera publicació científica en un món on encara els queda molt per descobrir.